Bon dia, sóc el professor Abrasit. Avui vull parlar-vos d'una cosa molt important. No sé si vos n'heu adonat, però resulta que els valencians som l'última merda, l'última de les colònies de Castella. Esta setmana, un senyor Pandorgo s'ha atrevit a dir que el País Valencià és la platja de Madrid i s'ha quedat tan ample i estret. Bé, però per què mos passa estar? Per què són la bufa a la gamba? Doncs és molt senzill. Vos diré tres nacions de l'estat espanyol a les que no tracten aixina. A Galícia tenen el BNG. A Euskal Herria hi ha Bildu i el PNB. I a Catalunya tenen el procés. Pues molt bé, pues resulta que nosaltres no som ningú d'estos tres, ningú dels tres. Ni el BNG, ni Bildu PNB, ni el procés. Per molt que me'n foten d'ells. Ja veus. La nostra tragèdia no és que hi hagi fatxes ja sabem que n'hi ha fatxes. La nostra tragèdia és que no tinguem com estos, ni com estos, ni com estos, un partit seriós i fort, independentista, del País Valencià. Che,